La Fàbrica del Sol és un equipament ambiental demostratiu de referència a Barcelona, situat dins el Parc de la Barceloneta. Està rehabilitat seguint criteris exigents de sostenibilitat que el converteixen en un exemple d'eficiència i qualitat en el consum de recursos, en confort i en salut. És el punt de trobada, l'àgora de la xarxa de signants compromesos amb una ciutat més sostenible. La Fàbrica del Sol és la casa de la sostenibilitat. L'edifici ha estat testimoni de la transició cap a la sobirania energètica, del pas de les energies fòssils a les renovables. Incorpora diferents solucions sostenibles per millorar l'eficiència energètica com són la generació d'energies renovables, l'estalvi d'aigua, la conservació de la biodiversitat i una mobilitat més sostenible, ja que té el certificat Amic de la Bici. Les diferents millores i transformacions han fet que la Fàbrica del Sol sigui un edifici que minimitza els seus impactes sobre la natura. A la planta baixa hi ha la nova exposició permanent, el Servei de Documentació d'Educació Ambiental i l'Ateneu de Fabricació, on es treballa per impulsar una societat col·laborativa i una economia ètica. Aquí, la ciutadania pot transformar els residus en recursos a través de la fabricació digital en 3D. A la primera planta hi trobaràs les oficines del programa Barcelona Més Sostenible, que ofereixen acompanyament, formació i treball en xarxa a les escoles, entitats i empreses, ciutadania i comerços de la ciutat que tenen com a objectiu comú treballar per la sostenibilitat. És un espai de trobada per a tots els ciutadans de Barcelona compromesos amb la sostenibilitat. Al terrat hi ha la coberta mosaic, formada per una coberta energètica, una coberta al jub, una coberta verda i una claraboia regulable. També hi ha un mapa que visibilitza com la contribució ciutadana transforma la ciutat. A la Fàbrica del Sol descobriràs quines són les solucions ambientals incorporades en l'edifici i a altres equipaments públics, quines són les polítiques municipals que les promouen i quines estratègies pots adoptar per viure de manera més sostenible. L'acció transformadora depèn de la suma de molts actors. Tu també n'ets protagonista. És necessari el teu compromís i el de milers de persones per multiplicar els resultats aconseguits i junts crear una ciutat més sostenible.